Jo, Vicent Marçà i Ibáñez, promet complir amb fidelitat les obligacions del càrrec de conseller d'Educació, Investigació, Cultura i Esport, amb lleialtat al rei, guardar i fer guardar la Constitució com a norma fonamental de l'Estat i l'Estatut d'Autonomia de la Comunitat Valenciana i mantindre el secret sobre les deliberacions del Consell. El circuit, novament, ha esgotat les entrades mostrant que el País Valencià no és per casualitat un dels territoris del món que ha vist néixer i créixer a tants pilots i a tants campions.